L'Associació d'Amics i Veïns del carrer Muralla i de la plaça de les Patates de Figueres ha organitzat una exhibició de balls tradicionals catalans. Els protagonistes han estat els grups més joves de Mediterrània Dansa. El dissabte 28 de juny, des de les 5 de la tarda, han ofert el seu espectacle Som i Serem. Aquí teniu alguns moments de l'espectacle seguit pel públic a la mateixa plaça de les Patates la vigília de la Diada de Sant Pere.